El ritme de l'administració a l'hora de donar els ajuts al sector agrícola i ramader és més lent que el desitjat pels interessats. Tot i així, segons la conselleria, els tràmits segueixen el seu curs i ajuts com el Proagro i els que es donen per les destrosses derivades dels temporals estan a punt de tancar-se. Avui, però, ha estat una altra la línia d'ajuts que ha reunit tot el sector lleter, el conegut Pla Proalfa. La sortida més neta i ecològica de l'aigua depurada és l'ús agrícola i l'administració va trobar convenient fomentar-lo donant ajuts als agricultors que l'usen als cultius d'ufaus. A la vegada, aquesta ufaus, mitjançant el Pla Proalfa, és una subvenció en espècies per alimentar els ramats del sector lleter. Que hi ha aquesta mesura de fons mediambiental, però també aquesta ufaus és una part important dels costos de producció, aquesta part d'alimentació. La reunió celebrada avui amb el sector lleter ha tractat la modificació d'aquest ajut. Segons l'administració, ha augmentat un 36% els darrers dos anys, ha pujat la producció d'ufaus i ha passat de beneficiar només 37 ramaders a fer-ho a 58. Es tracta d'una ajuda que ja ve d'altres anys, però que s'inclouen noves ramaderies i la distribució d'aquesta ufaus regat amb aigües depurades és més equilibrat en línies generals. Per tant, la nostra valoració és positiva. Abans, alguns ramaders rebien 8 quilos d'ufaus per vaca al dia, una quantitat que mataria l'animal. Ara, la conselleria, aconsellada per nutricionistes, ha fixat el quilo diari d'ufaus per vaca a la meitat. Tot i així, la patronal Asaja no està contenta amb els canvis al Proalfa. Entre les seves queixes remarquen que és un 50% inferior.